El pla contempla la inversió de 469 milions en 10 anys, 365 vendrien del sector privat i 104 del públic. D'aquesta inversió pública, 80 milions s'utilitzarien per millorar la qualitat de l'aigua. La resta, per fer més espais per a vianants, millorar els accessos viaris o la il·luminació i per a la reforma de carrers. El projecte de reconversió també proporcionarà major seguretat jurídica als inversors, segons el conseller de Turisme. Després d'11 anys tindrem un pla de rehabilitació integral de la Playa de Palma aprovat definitivament. Per tant, jo crec que és la línia que han de seguir des de l'any 2012 i fins ara, en un parell de mesos, podrem tenir aquest document aprovat definitivament i seguir amb aquestes inversions que reposicionaran la zona de la Playa de Palma. Així, el pla de reforma afecta una àrea de 1.000 hectàrees, on ara hi ha 140 hotels, cap en categoria de 5 estrelles. El nou pla permetrà que els hotels de 3 estrelles que passin a 4 puguin ampliar-se fins a un 20%, mentre que els que en tenen 4 i passin a 5 podran créixer un 30% amb un màxim de 7 altures. Els nous establiments que es construeixin hauran de ser obligatòriament de 4 o 5 estrelles. La previsió és que en 10 anys tots els hotels siguin de categoria igual o superior a les 3 estrelles. Per la seva banda, el Bala de Palma s'ha compromès a reinvertir els doblers que generi la reforma hotelera a millorar la zona. Todos los ingresos que se vayan produciendo como consecuencia de las rehabilitaciones, de las nuevas obras, es un compromiso de que toda esa recaudación se va a destinar directamente a la rehabilitación de la Playa de Palma. El Bala de Llumajor ha destacat que no hi haurà expropiacions i es conservarà la fesomia de la zona. L'efecte de conservació de lo que és l'arenal tradicional se veurà reflectit en aquest pla de rehabilitació integral i això crec que serà positiu. Ara el Consell de Mallorca té un termini de 2 mesos per aprovar definitivament un pla que ha incorporat el 70% de les al·legacions que es van presentar al projecte.